Vet aquí que el jove d'Artagnan arriba a París disposat a viure mil i una aventures. La seva amistat amb els 3 mosqueters més famosos de França, Athos, Porthos i Aramis, l'ajudarà a dur a terme la missió que li encomana l'assistenta de la reina, una missió plena de perills i de traïcions. Aquell dia vam estar amb en Marc, un dels millors mosqueters de les Terres de l'Ebre. Vam estar al convent de Sant Salvador, a Horta de Sant Joan, a la Terra Alta, amb els companys del servei històric, en Xavi i en Ricard. Va ser un dia memorable. En Marc era realment un terremoto, tota l'estona preguntant, ens feia quadrar, preguntava. No li agradava el seu barret, era rodó, el nostre era de copa. Finalment li vam canviar, però va ser molt emotiu. Tota l'estona un veritable trapella, preguntant-ho tot, i amb unes ganes de saber i de conèixer. Com bé diu la frase de la novel·la d'Alexandre Dumas, un per tots i tots per un.